nosaltres som el grup de les fantàstiques. Som les més guais del col·le i no trobaràs millors que nosaltres. Com que eres nova al col·legi, hem vingut a informar-te personalment. Encara que te n'hagueres assabentat igualment. Sí, som famosos en tot el col·le. Hem vingut a dir-te si voldries pertànyer al nostre grup. T'ho passaràs molt bé amb nosaltres. Gràcies per l'oferiment. Sou molt amables. M'ho pensaré. Hola, vols jugar amb nosaltres? Anem a jugar a pillar. Però nosaltres ho fem d'una forma més divertida que l'altra. Segur que t'ho passes millor que fa fresques. Gràcies, crec que continuarà amb elles. De totes maneres, gràcies per l'oferiment. Sou molt amables. Ui, no m'apeteix jugar a pillar. Bé, com vulguis. Bon dia, anem a corregir els deures que teníem per avui. Val, prepareu. Pàgina 96. Recordeu que estem donant les fraccions. Qui vol dir-me el resultat de la primera activitat? Val, Marta? 34. Estàs segura? Has fet bé el procediment? Ho has pensat bé? Sí. Sònia? 48. Molt bé, Sònia. Estic molt contenta amb els teus resultats. Bé. L'altre dia et van dir si volies entrar al nostre grup, però ara ni boges el voldrien perquè ara ja sabem com eres. Tu te penses que eres molt guai, però no val res. Eres una estúpida i una idiota. Si preferissis estar amb estes a estar amb nosaltres... Ja t'hem guipiat i no ens enganyes. Encara sort que ens hem donat compte. Sí, estàs on te mereixes. Hem vingut a advertir-vos perquè pareix que no vos doneu compte de com és la vostra amiga. Escolteu totes i pareu bé l'orella. Eixa xiqueta és una falsa i una mentirosa. No vos convé relacionar-vos amb ella. M'heu sentit? Va per ahir els fums com si fos la reina del món. No la suporten. Ho haveu entès bé? No vull que ningú li torni a parlar. Així es donarà compte de que no és tan superior com es pensa i es demanarà perdó si vol que tornem a mirar-li a la cara. Estarem vigilant per veure qui li parla. Ara ja esteu avisades.
Sabeu, el dimecres és la final de la velocitat i no la vull perdre. He de guanyar, siga com siga. Sònia és molt ràpida, no ho tindràs fàcil. Ni me l'anomenes, no vull sentir el seu nom. No puc consentir que me guanyi una mocosa com ixa. És la carrera més important de l'any, la que diu quina és la més ràpida de l'escola. Vos vaig a dir el que faré. Jo entretindrà a la mestra d'educació física i a eixa xiqueta. I mentrestant, tu entraràs a estudiar sense que et vegin i li untaràs les totes les espardenyes a mantega. No només guanyaré la carrera, sinó que es caurà un bac i farà el ridícul davant de tots. Val, carinyets, preparem l'esmorzar, que és l'hora del pati. Què tal, Clàudia? Estàs bé? He trobat avui un poc despistada. Te passa alguna cosa? No, estic bé. No passa res. Sembles preocupada per alguna cosa. Estàs segura que no vas dir més res? No vas contar més res? Estic bé, no passa res. De veres. Hola, xiquets i xiquetes. Per fi ha arribat el gran dia. Avui sabrem quina és la persona més ràpida de l'escola i la que ens representarà en les competicions comarcals. Com ja sabeu, hem realitzat proves i les dos finalistes són Sònia i Marta. Per això, podeu anar a la pista per animar-les i elles dos aniran al vestuari per a canviar-se. Vinga, vamos, vamos. No. Senyor, ens podries fer unes fotos juntes? Avui és un dia tan especial per nosaltres que voldríem tindre un record. Me pareix una idea fantàstica. Allà serà genial. Val, anem cap allà. Un poc més recte. Molt bé, ja està. Un altre. Un altre? Esta és l'última. Vinga. Molt bé, m'agrada molt. Perfecte, i siu genials. Vinga, ja hem acabat. Vinga, l'última, però rapidet. Vinga. Prou, allí. Veure? Perfecte. M'agrada molt. Ok. Anem. Preparades?